Doncs Posidònia és l'hàbitat més important que tenim a les zones costaneres del Mediterrani i la raó perquè és molt important és, en primer lloc, per la seva extensió, però també perquè és on hi viuen moltíssims peixos, on hi troben aixopluc i també menjar, però possiblement les coses que menys coneixem, o menys coneixeu, és que a més també se n'encarrega d'aguantar les sorres, és a dir, que fa una mica de fixador de sorres i això fa que les platges no es perdin, i després també fa una mica de filtre de nutrients, de filtre de brutícia, per entendre'ns. I llavors és una mica com si fos un ronyó dels nostres en el mar. El que passa és que aquest hàbitat, malgrat que té totes aquestes característiques i que a més pot ser tan positiu inclús per nosaltres, està afectat moltíssim pels humans, és molt sensible, és molt sensitiu. I una de les coses que més l'afecten són totes les construccions que fem costaneres, per exemple el port de Blanes va afectar un d'aquests hàbitats que tenim aquí al costat, però a més també els nutrients, si aboquem molts nutrients sense que estiguin tractats també és molt negatiu, per tant hem de tenir molta cura perquè aquest ecosistema, malgrat ser un dels més importants, també és molt fàcil que desaparegui i perquè creix molt a poc, té un creixement de gairebé només 1 centímetre a l'any, doncs és una mica com les sequoies dels nostres mars. Un cop els perds és molt difícil recuperar-los i una mica el que ens hem de plantejar cara al nostre futur i si volem deixar el Mediterrani i els hàbitats que hi viuen de la mateixa manera que ens els hem trobat nosaltres, els nostres fills, o si simplement ho trobaran molt pitjor. I està en les nostres mans poder-los protegir.